El balonmano La Roca no va poder debutar a la primera nacional com hagués desitjat i va caure dissabte al vespre al pavelló 9 i davant l'Embol Sant Quirze per 23 a 26. Els homes que aquesta temporada dirigirà Ramon Plans van jugar a un gran nivell i en cap moment van abaixar el pistó en un partit de màxima intensitat. Un partit especial per tots, jugadors i aficionats que retrobaven en una categoria que feia dos anys que no disputaven, però sobretot pel nou tècnic Roquerol. Era el meu primer partit com a entrenador de La Roca, llavors tenia ganes de donar a l'afició una primera victòria i també era contra el meu exequip de tota la vida, llavors ha sigut un sentiment retrobat. La igualtat va ser màxima en els compassos inicials. Cap dels dos equips volia renunciar a res i el ritme al que es va jugar deixava clar que seria un partit d'anada i tornada. Passat l'equador d'aquest primer temps, però, el Sant Quirze va trencar el marcador aconseguint una escletxa de 4 gols que semblava un forat massa gran pels de casa. Tot i això, el balonmano La Roca va tornar a fer gala del seu esprit lluitador i amb un parcial de 5-2 va enviar el partit al descans amb una mínima desavantatge de només un gol, 8-9. Ha estat un partit molt intens. Al principi, a la primera part, hi ha hagut un moment que el Sant Quirze ens ha trencat, però ens hem posat al partit i hem arribat a la mitja part d'un gol. A la segona part ho hem tornat a tenir. Sempre hem anat per darrere, però hem estat al partit fins que ens han trencat el partit faltant 3 minuts. I és que el guió de la segona meitat no va diferir massa de la primera. La gran diferència va ser el parcial de sortida dels visitants. Un parcial 2-3 que va permetre al Sant Quirze tornar marxant al marcador, en aquesta ocasió de 3, i manaf d'aquí fins al final. Tot i amb això, i tal com havia passat a la primera part, els de Plans van aconseguir tornar a escurçar les diferències fins a col·locar-se només un, 18-19 al minut 50. El Sant Quirze, però, no va deixar sorprendre's i va aprofitar molt bé les exclusions de Puig i Bosch per acabar emportant-se la victòria. Una derrota que ha de servir per continuar donant passos endavant de cara als propers rivals. Està clar que el que hem de tenir en compte és el rival pròxim, el proper rival, que és el Sant Martí, que és un gran equip, a la pretemporada ens va guanyar molt bé, però nosaltres hem evolucionat i avui ho hem demostrat i hem de seguir treballant. A nivell defensiu estem cada vegada molt millor, pujant a la intensitat, tenim variants defensives i a nivell ofensiu ens falta un pèl de fluïdesa, però crec que és qüestió de confiança i quan la tinguem sortirà tot. El Sant Martí Adrianenc serà el proper rival dels Roquerols, que volen adaptar-se quan abans millor a una categoria totalment catalana i on la igualtat serà la tònica dominant tota la temporada.